Això és el Mobile World Center, una iniciativa de la Mobile World Capital. Com ja sabeu, Barcelona és ara la capital mundial del mòbil i el centre és el primer projecte que surt a la llum. La idea de com converteixes una ciutat en la capital mundial del mòbil, doncs no només és acollint a la indústria tècnica o a la classe tècnica durant el Mobile World Congress, sinó també obrint i fent arribar el món de la mobilitat al ciutadà. I el Mobile World Center és exactament per això. És a dir, és un centre obert, de lliure accés, on el ciutadà pot venir i pot entendre, aprendre i experimentar el món de la mobilitat. L'exposició es divideix en dues parts. La part de Learn en la part d'Experience. I aquesta part és una mica per entendre el món de la mobilitat. Comencem amb la zona del Data Cloud, on podem trobar moltíssimes dates i exposades de manera poètica que ens donen una mica aquesta sensació de què és aquesta revolució de la mobilitat i que realment no és una cosa de pocs, sinó que ens afecta a tots. Tenim 7 pantalles de LED que, bueno, com hem dit abans, una mica de forma poètica i d'una forma molt visual t'expliquen, et donen aquestes dades reals del món de la mobilitat, és a dir, en termes de penetració i en termes de número de connexions i d'una forma que tira l'atenció, vale? Per exemple, total mobile devices in the world, 6 million. Ja veuràs que anirà canviant a poc. Per exemple, jugues amb Mobile Phone Today i et donen les dades de diferents països, no? Veus que a Espanya 79%, San Marino 19%, una dada curiosa, Corea del Nord 6%, Corea del Sud 89%. Et dona una mica aquesta informació de quina és la penetració avui en dia. Aquestes són dades que vam treure de la GSMA, del Wireless Intelligence, que són dades dels operadors i, bueno, són en temps real. Pues ara entrem a la part del que diem Interactive Forest. Són 7 pantalles interactives on el visitant pot entrar i consumir a través d'un menú els continguts del centre. Per exemple, aquí trobem una part del menú que, per exemple, són App Showcase, pues una selecció d'aplicacions rellevants a Adrià en casa, rellevants per la indústria, una selecció que hem fet nosaltres. També podem trobar la part de tecnologia explicada de forma molt entenedora perquè el ciutadà entengui què és aquestes noves tecnologies i com s'estan desenvolupant. Per exemple, Internet of Things. A partir d'aquest menú, doncs pot anar seleccionant la part que li interessa i de forma molt, molt visual llegir el contingut. Una altra part molt interessant, M-Objects, doncs una miqueta com aquesta mobilitat s'aplica als objectes de cada dia. Podem trobar M-Culture, una part de unes reflexions sobre com el món de la mobilitat està impactant les nostres vides, des del punt de vista de les arts, de la tecnologia, etc. M-Statistics, doncs un altre cop, d'una forma molt visual, poder tenir totes aquestes dades que ens donen aquesta sensació i realitat de que el món de la mobilitat és realment una cosa de tots i és global. Aquí entrem a la part d'experience, no? És a dir, allà entenem el que és el món de la mobilitat i aquí l'experimentem. Això és una exposició de realitat augmentada, també seleccionada en 5 diferents exposicions, entre elles, per exemple, si comencem per aquí podem tenir les M-Stories, doncs són una selecció de projectes que t'expliquen com la mobilitat ha ajudat a casos individuals i concrets i a partir d'ells pues, ha tingut un efecte en les seves vides. Per exemple, pues, un pescador de Noruega que a través del seu telèfon mòbil és capaç de vendre
una mica abans el peix i poder tenir una vida sostenible i poder continuar pues, pescant. Tenim una aplicació que està disponible tant a l'Apple Store com a Google Play, on la idea és que la persona que rebi ja sigui amb el seu smartphone o amb la tableta que pot agafar allà, es baixi l'aplicació i pugui experimentar i consumir els continguts. És a dir, no només pot experimentar el que és la realitat augmentada, que ara us l'ensenyaré, sinó també poder consumir tots els continguts d'aquí quan vulgui, des de casa o des d'aquí. Cada una d'aquestes peanes és una història diferent. Per exemple, Happening in the World, una sèrie d'iniciatives que passen al món que hem considerat rellevants. Llavors, la idea és que l'exposició es pugui consumir de forma tradicional, és a dir, tu veus aquí, llegeixes no, la fitxa i el projecte, o a través de la realitat augmentada, on et dona una experiència diferent del que és aquest projecte. I informació addicional sobre aquest cas concret. Ara entrem a la part d'InHistory, doncs una mica la història des de l'inici de la mobilitat fins ara. Una sèrie de milestones on t'explica doncs, els moments més importants d'aquesta història. És a dir, doncs, el primer cop que es va configurar la primera red, el primer cop que es va fer una trucada amb telèfon mòbil, el primer cop que es va enviar un missatge de text, quan van entrar les dades als mòbils i fins a l'actualitat, que és el que considerem el 4G.